En molta temor, perquè en un segon va ser tota la barrancada dins de casa i en molta força l'aigua me va petar les portes per un costat i me va petar l'altre i va sortir tota l'aigua i vaig tenir que sortir en la gosseta nedant com vaig poder de treure-la per amunt al pis, però no vaig poder salvar res, l'aigua m'arribava fins al techo i molt malament. Els danys són molts i molta temor perquè tots els meus veïns del costat els va entrar aigua al camí i molts de litros. Hi ha una gent aquí al bar, van tenir que fer un forat a la paret per pujar al pis de dalt, que també s'estava pujant l'aigua està dalt i molta temor, la veritat. En un moment va baixar molts de litros, en molt de mal i molt agressiva l'aigua. I tenim un barranc que està aquí molt a prop i passa per baix, cruza el barranc per baix totes les cases, però és que ahir com se va desbordar i va fer molt de mal a tot arreu. I hem tingut alertes i hem passat aiguats, però com això, molt agressiu aquí de l'arrencat en terra, tot en terra, el formigó, vull dir, mos ha fet molt de mal. I et dic, les cases ara esperem a l'asseguradora a veure que vinguin ràpid i poder valorar més els danys.